Hola, tribu! Us agradaria poder gaudir de moments de bellesa amb la música? Doncs aquí us porto totes les músiques que he anat creant aquests últims anys perquè les puguis gaudir amb els teus fills, filles, alumnes, amics i amigues. Jo sóc l'Anna, mare de 2 nenes i un nen, músic, amant de la vida i creadora del projecte artístico-pedagògic La Tribu Canta, on apropo la música, el joc i el moviment amb moltes famílies que m'acompanyen. Les cançons que tindreu al CD són cançons que he fet amb el cor, amb l'objectiu de que els adults ens apropem a la sensibilitat dels menuts. Amb aquest CD podreu jugar, riure, plorar, ballar, cridar, acaronar-vos. Aquestes cançons que us ofereixo pretenen inspirar a totes les persones, tan grans com petites, que tinguin ganes de viure una vida amb més alegria, permetre'ns sentir, empoderar-nos i expressar les nostres emocions. Si m'ajudes, aquest CD el podré fer realitat i aconseguir que moltes persones el puguin gaudir en el seu dia a dia. Moltíssimes gràcies.